Un model d'economia sostenible centrat en la participació ciutadana. Aquesta és la proposta econòmica de la Crida per Sabadell. La formació amb Nani Valero al capdavant va presentar-la dissabte davant l'antiga agència tributària al carrer de la Indústria. I els principals moviments en cas de guanyar les eleccions municipals serien la creació d'una agència de desenvolupament econòmic, l'impuls a la banca pública i la recuperació de la gestió i la recaptació dels impostos municipals, actualment derivats a la Diputació de Barcelona. Sabadell sabeu que ha estat bressol de les lluites obreres de la industrialització i ara toca impulsar una economia diferent, una economia al servei de les persones, des del cooperativisme i des de l'economia social. Nosaltres el que plantegem és un canvi de rumb radical del model de ciutat, deixar de ser una ciutat mercaderia, una ciutat que es ven al millor inversor, una ciutat que es ven, diguéssim, als macroprojectes, no? I pensar en una ciutat que miri en què necessita la seva gent. Per tant, pensar una economia que sigui per la vida, una economia que pensi en allò que necessitem, en l'energia, en l'habitatge, en l'alimentació. Segons el Partit Blanc, les bases d'aquest model no volen deixar ningú enrere a través de la redistribució de la riquesa i la focalització en la millora dels serveis als barris.